tardes, Parlem de Cultura. Estamos hoy aquí en el Colegio Salesianos de Mataró y estamos con Marina. Buenas tardes, Marina. Buenas tardes. Y buenas tardes, Ria. Hola, buenas tardes. Movimiento Juvenil Salesiano. Explicar-me què és Movimiento Juvenil Salesiano. Bueno, nosaltres portem molts anys implicades dintre de la comunitat educativa de Salesians Mataró. Vam començar sobretot amb els grups de fe i després ens vam anar afegint a altres àmbits que també té relació amb l'hora salesiana, per exemple, els casals d'estiu o fins i tot la campanya que explicarem a continuació. Llavors, jo crec que també és un procés que a nosaltres ens ha ajudat a créixer i a conèixer altres persones alhora, no? Sí, al final la moguda juvenil salesiana és com l'agrupament de diversos grups. No han de ser concretament un grup de fe, pot ser un esplai, pot ser un centre juvenil, que ens basem en l'estil educatiu de Don Bosco i de María Mazzarello. Desde la ignorancia, ¿solo sois gente de aquí del colegio o también hay gente de fuera del colegio? No, hay gente externa también. Sí. Que no cerramos las puertas a nadie. Al final, una de las riquezas que tenemos es que somos gente que abre los brazos y es abierta a todo el mundo. O sea, todo el mundo puede interesarse y preguntar y venir. ¿Cómo llegaste o us iniciatis en el movimiento juvenil? Jo personalment, com he comentat abans, el 2018 vam començar els grups de fe aquí a l'escola, no n'hi havia, i llavors ens vam començar a integrar i a partir d'aquesta moguda vam començar a conèixer els campaments d'estiu, les trobades de nens amb altres grups de Catalunya i llavors a partir d'aquí també vaig tenir l'oportunitat de treballar als casals d'estiu, també he fet alguns extraescolars aquí a l'escola, menjadors, que al final també són coses i aspectes de l'obra salesiana que potser són més desconegudes i que al final quan comences a entrar una miqueta ho coneixes una mica globalment. No? I tu, Lia? Jo, el meu pare és exalumne de la casa, és profe de la casa i va ser com una mica qui va reprendre tota aquesta iniciativa dels grups de fe cap al 2017, una cosa així, que vam tornar a l'escola a tenir grups de fe i jo veient el meu pare, perquè el meu pare també s'ha de ser cooperador, llavors veient el meu pare dins i fora de casa i fent i Pasqual, al final m'acaba interessant i al final tinc atussant un poquillo i aquí acabem. Vaig començar amb el grup de fe de Foc 1 amb 14 anys i ara en tinc 20, faré 21, o sigui, portem tela. Ara feia anys que no coincidíem i ara fa un parell o 3 anys que estem al mateix grup. Al mateix grup, sí. ¿Cómo os afectó el COVID? Una época, hablabas de 2018, 2020 tuvimos el COVID. ¿Cómo os afectó el COVID? Jo realment el vaig passar força bé, però sí que és veritat que en aquest aspecte va ser més complicat perquè no es podia fer el seguiment que fèiem perquè fèiem una sessió a la setmana i normalment el meu grup ho vam fer online. Ho vam intentar fer amb el Google Meet, que era una plataforma que va sortir en aquell moment, i ho intentàvem. Però, clar, després tota la part que he comentat abans de campaments d'estiu no es van poder fer. Clar, al final, una de les riqueses que tenim és que no només som un grup puntual, vull dir, la moguda és global a nivell mundial del globo, a nivell d'Espanya i al final hi ha també moltes cases salesianes de Catalunya, no només cases salesianes, sinó centres juvenils i altres tipus d'associacions. I al final una de les grans coses que tenim és que hi ha certs moments de l'any on ens trobem tots i ens coneixem una mica entre tots i és molt guai i al final el Covid no va permetre que en aquell any o aquells anys poguéssim desenvolupar l'activitat de manera normal. Sí que al final amb la gent de la teva casa hi vas parlant, vas fer un seguiment online, però clar, no és el mateix. Vamos a hablar de la campaña de Reyes, apadrinar a un infant. Esto evidentemente no empieza 15 días antes de Navidad. No. Esto empieza, ¿para cuándo empieza? Doncs l'any passat la Lia i jo ens van oferir des de l'escola portar aquesta campanya de Reis, vam fer el relleu a una altra persona que ho havia portat fa molts anys i ens hi vam sumar i vam anar una mica així les palpentes no sabent què passaria, no? I al final el Sergi Moreno, que era el capellà que hi havia abans, ens va ajudar també en aquest procés. I això ho comencem a partir de l'octubre, que és quan comencem a tenir les primeres reunions amb la comissió i els primers contactes tant amb la plataforma d'educació social, que està al soterrani de l'escola, i amb l'escola mateix, que ens proporcionen una sèrie de llistes amb els infants
que creuen que tenen situacions més vulnerables i necessitats socioeconòmiques molt més baixes i que participen de la campanya, perquè hi ha famílies que realment no volen participar i llavors es desvinculen una mica. Llavors, quan tenim una mica definits aquesta llista, enviem formulari, fem publicitat a les xarxes, també ens vam crear un compte d'Instagram, que és mjs.mataró, i a partir d'aquí vam començar a fer difusió i enviar els missatges i els contactes a tothom perquè poguéssim avançar amb la campanya, per dir d'alguna manera. Leía preparando la entrevista que apadrináis y que queréis normalmente 2 regalos, ¿no? Correcto. Y sobre todo que no sean regalos ostentosos, ¿no? No, sí, al final toda esta iniciativa, neix des de la més pura senzillesa i humilitat i respecte cap a la gent que té aquest tipus de dificultats, no? I demanem un pressupost, crec que d'entre 25 i 30 euros per regal, i es fa molta incidència en que sigui un regal d'il·lusió i de necessitat, perquè l'infant, perquè això és una altra cosa, quan hi ha llistes ja definides de quins infants són inclosos a la campanya i quins no, aquest infant ha d'escriure una carta als Reis Mags d'Orient demanant una cosa de necessitat i una altra d'il·lusió. Normalment les de necessitat són abrics, sabates, o si són infants més adults, més grans, que els més grans que tenen 10 anys. 12 màxim, sí. Hi ha vegades que demanen pel germà petit o pel germà gran, vull dir, tenim casos de nens que demanen bolquers o... No piden para ellos. Clar, sí. A vegades escriuen més del que han d'escriure, no? Clar, però sí, és un regal de necessitat i una altra d'il·lusió que és una joguina, una pilota, un llibre, uns colors. Són coses molt bàsiques però que cada infant hauria de tenir a casa seva. Soy las caras visibles, pero ¿cuántas personas hay detrás de esta gran movida? Molta gent. Molta gent implicada a l'escola, molta gent implicada des de fora de l'escola, sobretot donar molt les gràcies a la PES, la Plataforma d'Educació Social, que fa molt bona feina i una gran feina, i després tota la gent voluntària que ve a repartir regals, a conduir, que ajuda amb gestions... Padres que també supongo que s'involucren. Famílies de l'escola. L'AFA també. Mestres inclús de l'escola. Al final, el dia 5, que és quan es van a repartir aquests regals, sí que hi ha una feina prèvia, no? Doncs a organitzar tots els regals, amb sacs, això també ho podem explicar després, i ho dèiem el dia 5 mateix, que al final la campanya no té sentit sense tota la gent voluntària. Al final nosaltres ens responsabilitzem d'aquestes petites coses, no? I que tot pugui funcionar correctament, però al final és el que dius, no? Donem la cara i ens responsabilitzem, però darrere nostra hi ha una fila gegant de persones que ens ajuden i que això tiri endavant, perquè al final nosaltres dues soles és impossible. No va. Hay que empezar a ir con los en enero. No. Explicarnos un poquito cómo ha ido esta campaña, la de 2025. Jo la valoro molt positivament, la veritat. O sigui, era el nostre segon any juntes, al final també teníem l'experiència de l'any passat i a partir d'aquí hem pogut corregir i anticipar coses, saber què tocava fer en cada moment i jo estic molt contenta, la veritat. O sigui, hem pogut repartir la majoria dels regals, creiem que les famílies també han estat molt contentes, els nens suposadament també i al final l'objectiu de la campanya és això, és arribar a les màximes cases possibles, que la felicitat i la màgia es reparteixi i llavors a partir d'aquí nosaltres a valorar què podem millorar i de cara a l'any que ve fer-ho molt millor. Vull dir, no és tot de color de rosa tampoc, hi ha dificultats que van sorgint pel camí, però al final tot això es recull i al final de la campanya es fa una reunió on per l'any que ve s'apunten totes aquestes dificultats que s'han tingut per tenir-les en compte en la campanya següent. Porque, por ejemplo, esto se reparte el día 5. Explicarnos un poquito el proceso. El día 5, ¿a qué hora empezáis? Vale, pues els dies previs s'organitzen els voluntaris que han omplert el formulari de voluntaris perquè treballem moltíssim amb formularis de Google. Al final, la digitalización nos alcanza a todos. Organitzem els voluntaris, ve gent a organitzar regals normalment el dia 3 i 4 o el dia 2 i 3. Els organitzem en sacs. Els sacs són sacs que van organitzats per rutes. Cada ruta té unes certes direccions assignades per proximitat
i perquè al final n'enviant un cotxe de Rocafonda a Cerdanyola no té gaire sentit. No? I després venen els voluntaris el dia 5 cap a les 7:30, 7. Quan passa la cavalcada per aquí normalment, doncs els convoquem. I llavors el que vam fer aquest any també, que és normalment la rutina o l'horari que s'estableix, és que arriben els voluntaris, llavors es vesteixen i normalment són 3 persones en un cotxe, comptant també el conductor com a quart, i llavors es fa un rei i 2 patges. Llavors hi ha unes disfresses que ens proporciona l'escola i s'agrupen per grups i llavors s'assigna en un cotxe en concret. I abans de marxar es fa una petita celebració de la nit de Reis a l'Eucaristia, a la capella, i llavors a partir d'aquí tothom s'organitza i el repartiment de regals són entre 2 hores, 1 hora i mitja, depèn, clar, de les rutes, de les cases, hi ha cases que potser no hi són, potser són de camí. O s'ha de fer una mica més de volta. ¿Habéis podido tener la experiencia de ir a las casas? Sí. Una de les coses més guais, crec que jo de la campanya, és que tant com la Marina com jo hem sigut nenes que han anat dic nenes, adolescents joves, que hem anat disfrazades y caracterizadas Raúl te lo puede decir muy bien, que ha participado este año y el año pasado. Al final és una experiència molt xula, molt màgica, però que deixa petjada, vull dir, perquè potser nosaltres, tant com jo com la Marina, per nosaltres dues, vivim en una situació molt còmoda i amb una realitat molt còmoda. No hem tingut dificultat quasi. I entrar en una casa, que és un espai molt vulnerable d'una família que no et coneix, a fer aquest acte de solidaritat, no? Bàsicament, no totes les realitats són igual de còmodes que les nostres. La majoria són molt xocants i et dona com 5 cèntims del que és la realitat del barri o dels barris. I no cal anar-se'n molt lluny. Al final, a la cantonada del carrer trobes qualsevol sense sostre, qualsevol persona que necessita ajuda. Al final és la realitat que ens trobem aquí a l'escola, però podríem anar a qualsevol part de Mataró, de Catalunya, del món, i ens trobaríem bàsicament el mateix. Aquest any sí que ho vam voler limitar als voluntaris a partir de primer de batxillerat, perquè vam estar parlant i vam considerar que hi ha una certa franja d'edat amb les quals hi ha joves que potser no estan preparats emocionalment per entrar a una casa que potser no té llum, perquè potser és un espai molt petit i són moltes persones. Potser no és una casa, potser és una habitació on hi conviuen 7 persones. Llavors és molt difícil. Llavors, aquest any va ser una mica precipitat perquè teníem pocs voluntaris, però al final es va animar molta gent i la veritat és que vam anar preguntant al final i la veritat és que la gent estava molt contenta i ho agraïm moltíssim. Entre eso en una casa, ver los ojos de ese pequeño que le lleváis los regalos, ¿qué sensación tenéis? És màgic, a mi se'm posa la pell. És una sensació tan guai de uau. És que... Vale la pena estar tantos meses. Sí. Al final és una estona, o sigui, quan entres a una casa són 5-10 minuts, no? Però jo crec que s'ha de gaudir tant en aquell moment de quedar-te amb això, amb el rostre, amb la mirada, inclús dels pares, de la família, que estan allà acompanyant l'infant en aquell moment. És que, claro, van los Reyes Magos a su casa, saps? És molt important. És màgic, és molt maco. I és una iniciativa que porta molts anys aquí a l'escola i que sempre funciona i que tothom parla bé, perquè al final hi ha una part de preparació, d'organització, però al final el producte final és el que explota i és el que ho acaba de posar tot a lloc, com tot perfecte i és fantàstic, és fantàstic. Bueno, per dir-te que inclús hi ha nens que es queden xoqueados. Vull dir, hi ha nens que sí que se queden en plan... Però després ja reaccionen i tal. Però que igual de sorpresa estàs tu, igual de sorpresa està el nen. És aprenentatge més. Eso es, yo lo he vivido en el club de básquet con Papá Noel, con Papá Noel, y cuando va a darle caramelos a los niños, esa cara no se te olvida. Y son niños que no están necesitados, son niños que practican un deporte, imagino que en vuestro caso debe ser muy... cosas que pensáis que tenéis que mejorar para próximas ediciones.
Jo diria potser aquest any també el tema dels voluntaris, no? Que se'ns ha tirat una mica a sobre i al final hem hagut de tirar de contactes i persones que rescatessin així entre cometes a gent perquè poguéssim venir, no? Tant com la Marina com jo no som perfectes, tenim dificultats les dues, som gent que normalment quan s'acaba de lligar tot el de la campanya és el Nadal, nosaltres al Nadal som estudiants d'universitat, tenim període d'exàmens també, vull dir, també tenim les nostres coses de la vida personal i doncs potser aquest any sí que ha estat una mica tot molt precipitat. També hem tingut problemes tècnics, però que això nosaltres dues no podem solucionar. Només podem donar un feedback de dir això no ha funcionat, per l'any que ve s'ha de revisar a nivell tècnic què és el que ha passat i tractar tothom amb molt de carinyo i amb molta cura i si t'equivoques doncs demanar perdó i assumes i vigires. I al final jo crec que també mantenir un bloc de gent que cada any participa al final està molt bé, perquè sempre que passa alguna coseta d'aquestes que podem millorar, doncs potser aquesta gent ens pot ajudar a tirar una mica més endavant. Un equipo. Exacte, correcte. Prácticamente estamos terminando. No estaba previsto, pero te vas a hacer una pregunta a ella y ella una pregunta a ti. Vale. Sorpresa. Vale. La tens? No. Tu sí la tienes. Jo sí. Creus que l'any que ve seguiràs formant part de la comissió de la campanya de Reis? Doncs, que dura la pregunta. No sé. Que m'agradaria? Sí, però al final tot pot passar. Vull dir, no em nego a que hi hagi alguna persona que també vulgui participar o que estigui molt més preparada que jo, vull dir, no passa res. M'agradaria, sí, però al final el futur ja... Dios dirà. Senzilleta, Sí. Què creus que les dues haguessin pogut fer millor? Jo crec que, com a part general ens hem organitzat molt bé, perquè ens coneixem de fa molts anys també, llavors crec que també és un punt a favor, però potser algunes coses que ens ha costat de gestionar, per exemple, enviar contestar correus, per exemple, o gestionar inclús famílies, no? Que no he portat el regal per alguna cosa, doncs intentar donar opcions, també clar, no depenia tot de nosaltres, perquè també havíem de contactar amb l'escola i no podíem decidir l'horari així com així, però crec que una mica això, no? Tota la part de quan se't ve la feina a sobre, llavors has de gestionar-ho el més ràpid possible, però fer-ho correctament, no? I és el que diu, que també doncs, tenim les nostres coses socials i del nostre dia a dia i llavors a vegades costa trobar un moment de dedicar a la campanya. Així que vam decidir els diumenges reunir-nos, però a vegades doncs, o jo no podia o ella tampoc. Sí que també som joves que nuestro temperamento hay veces que nos juega malas pasadas. Eso bueno, que también desde la experiencia. Nos juega a veces malas pasadas y a lo mejor hay muchas cosas que nos tomamos a veces un poco pecho. Pero luego se habla y molt bé. La verdad es que sí. Marina, la última. Un mensaje a los jóvenes en general, de joven, y relacionado con el tema de redes sociales y la comodidad y bueno, tu misma. Vale. Des de la comissió us animem a que l'any que ve pugueu participar de la campanya de Reis, que formeu part d'aquest equip que fa molts anys que treballa amb aquesta campanya. Qualsevol cosa i aspecte que necessiteu, doncs la Lia i jo estem a la vostra disposició. Us engresquem perquè al final és una campanya molt màgica i que col·labora amb moltíssima gent i res, que és una nit màgica de Reis al final. És viure la campanya de Reis i la nit de Reis d'una altra manera, però molt més propera, jo crec, no? Alguna cosa que... Res, que crec que com a joves és el nostre deure informar-nos, no caure en falsos prejudicis ni falses informacions, ser solidari i estimar molt i molt bé. Bueno, desde el Parlen de Cultura os queremos dar las gracias por esta entrevista, por esta labor que hacéis, porque lo fácil para los jóvenes en general, pues este fin de semana a dónde voy a ir a tomar la copa y no un domingo por la mañana tener que venir a reunirnos, seguir con esta labor porque
porque se nota que os llena. En vuestra mirada se nota que os llena. Y bueno, y aquí estamos para cualquier cosa, para la próxima edición que podamos ayudar para la cultura, por aquí estamos. Moltes gràcies a vosaltres.